Bé, quan se'ns va suggerir que participéssim al Dia de la Memòria, una colla ens vam trobar i van sortir tot d'idees. I una d'elles va ser el de fer una exposició d'objectes de memòria. Vàrem fer una crida al poble d'Olost, a les famílies, mitjançant una carta, demanant-los que portessin un objecte. Diem objectes de memòria, objectes estimats, perquè realment el que nosaltres volem és que aquest objecte estigui relacionat amb una persona estimada, amb una persona recordada, que ja no hi és. O sigui, poden ser múltiples coses, des d'un objecte personal a un objecte que ell havia utilitzat a casa, encara que l'hagués heredat. Però nosaltres relacionem aquest objecte amb la persona estimada. Per això és el que volem deixar clar. Un objecte i a darrere d'aquest objecte el nom d'una persona i el record de la família. No entrem en realment qui era aquesta persona, què va fer, què va deixar de fer, on va parar, què li va passar. No, nosaltres volem recuperar la memòria de la persona en l'àmbit familiar. Aleshores és una exposició una mica arriscada, perquè esclar, parteix només d'una idea, d'una crida. Per tant, partim de la bona voluntat de les persones del poble d'Olost i que ens facin confiança i que ens deixin per uns quants dies aquest objecte estimat.